Què han vingut a fer així nosaltres, a banda del gilipollas? Chillar. ¡Bona nit, València! ¡Ah! ¡Un altre aplaudiment, joder! My pussy is like a peach. My pussy is like a peach. Outside is fluffy inside. You see my pussy. Que esta cançó és de Choriza May, que és la tia a la que hem vingut a substituir. Exacte, hem vingut dos perquè és enorme. Tampoc se penseu que us interessa Eurovisió perquè són maricons però no sou gilipolles. This is a bitch, but you better call me queen. All this bitch you use, baby, I'm gonna make you drink. Les normes pa estar en un show travesti i ser una persona de bé són 25% travestis. 75% aplausos. On estàs? Si és que no anem a dir res d'entrellat. De repente farem i tindreu que aplaudir. I ja està. Mi abuelo está mort igual que el gos de Diego. Lo que pasa que mi abuelo era putero, entonces no me va a donar llàstima quan es va morir. Anem a fingir que som unes ties superprofessionals. Tinc unes mamelles. Trau la mà. Però quina Trau la mà. fortor. Mari, pues no és postís. Tu pensa que d'allà hem mamat. Vols vindre a la pròxima jam a parlar tu, filla de la gran puta? Mari. És un cartell ple de gent en talent i Maria Juan, que també està molt bé. Sí.